Hola a tots, em dic Mario Macías i estic cursant tercer B. I avui us he vingut a parlar del llibre El meu amic Friedrich, un llibre escrit per Hans Peter Richter i publicat per l'editorial Edicions Amagrana. El llibre tracta d'en Friedrich, un nen que rebrà molta discriminació per les seves creences i la seva religió, el judaïsme. La història succeeix a un poble a Alemanya durant l'època nazi, cosa que empitjorarà molt el fet de que Friedrich sigui jueu. El llibre tracta sobre la vida del Friedrich, un nen amb una particularitat desafortunada en el lloc i l'època on es desenvolupa la història. La història no és molt lineal perquè va explicant molts fets i moments diferents durant la infantesa del Friedrich. Fets que l'acaben canviant com persona i el fan madurar massa ràpid. Massa ràpid per un nen de la seva edat. Durant el llibre, el Friedrich canvia de col·legi moltes vegades i té molts problemes, sobretot amb els nazis del moment. Recordo un moment que narra el llibre on un grup de persones, d'alemanys, contra el judaïsme, entren a casa seva i trenquen totalment la seva casa per deixar-la a trossos, cosa que, clar, impacta a un nen com a Friedrich. Coses com aquestes són exemples del que narra el llibre i els problemes pels que passa el Friedrich, que rep molta violència de l'Alemanya nazi. Recomano aquest llibre a les persones que els agradi el gènere d'amistat, amb una mica de realisme, sobretot realisme, perquè està ambientat, tot i que no és una novel·la basada en fets reals, està ambientada en uns moments i fets reals de l'època, cosa que fa que sigui més impactant el que llegeixes. Al final del llibre no m'ha agradat perquè m'ha deixat amb ganes de més, i cosa que no és gens bona perquè aquest llibre només té una edició, i aquest és l'únic aspecte dolent que he trobat. Es fa molt ràpid de llegir, tot i que no hi ha... és molt llarg en quant lletra, hi ha molta quantitat de text, però es fa molt ràpid de llegir. I doncs això, recomano aquest llibre i espero que us hagi agradat la meva videorecomanació.